Dilluns, el govern municipal del PSC presentava en públic el projecte de pressupost per l'any 2009 i dimarts el mateix govern el retirava del proper ple municipal. Com ja m'ha explicat, la candidatura d'Unitat Popular va celebrar una assemblea aquest dilluns per decidir si s'abstenien o votaven en contra de la proposta de pressupost municipal per al 2009 de l'equip de govern de Vilafranca. Amb un 100% dels vots van decidir votar-hi en contra i ahir els dos regidors de la CUP van oferir una roda de premsa per exposar els seus motius. Una, perquè d'alguna manera no recullen les propostes que des de la CUP doncs estem transmetent i estem elaborant i estem treballant conjuntament amb diferents grups municipals. Dues, perquè d'alguna manera tampoc confiem, no? Com hem tingut una pèrdua de confiança amb l'equip de govern i tampoc aquelles poques propostes doncs, que expressen que ens accepten, tampoc no confiem en que realment es duguin a terme. No? Villarroya indica que després de 3 mesos de treball, ara el sorprèn que la CUP anunciï que votarà en contra la gran manca de confiança en que l'equip de govern tiri endavant les propostes contemplades en el projecte. El regidor d'Iniciativa pot entendre les reticències perquè ells també s'han trobat que els acords del 2008 han trigat en veure la llum, però destaca que aquí hi ha el treball dels grups de l'oposició. I ens ha costat molt de tirar-lo endavant i hi ha hagut coses que les han fet molt a última hora i els hem hagut d'apretar molt, però també pensem que aquesta és la tasca d'una oposició constructiva, no? També creuen que l'equip de govern ha perdut la confiança d'altres grups municipals en no haver tirat endavant bona part de les inversions que es contemplaven al pressupost del 2008. I tres, perquè no veiem un canvi real a l'Ajuntament de Vilafranca, que és una mica el que nosaltres des de la CUP des de sempre hem defensat. La taula de pressupostos en què nosaltres vam proposar que hi participessin tots els grups municipals, ja vam fer una valoració que havien fracassat. No? Pel que fa a la proposta de pressupost resultant, la CUP valora positivament que s'estigui treballant per poder tirar endavant uns pressupostos participatius de cara al 2010.